Molt ballable. Molt bé, anem al que és el ball. Som-hi. Comença un ball, gran ball, i serà 3 temps fent 1, creuem 2, descreuem 3, i el quart temps és un hall. D'acord? Aquí veureu que hi ha gent que fa escap. Però com que anem a compe, el full de ball d'en Bruno Morell ho demana així. Ball, 2, 3, hall, rock step davant amb l'esquerra, torno el pes a la dreta, aixecaré a l'esquerra per fer mitja volta, d'acord? I un escap. Dreta al costat de l'esquerra. Provem això. Bany dreta, 3 temps, quart hall, 7, 8, bany, 2, 3, hall, rock, step, mitja escap. Ara comencem el ball en allà i ens segueu a mi. 5, 6, 7 i 8. Bany, 2, 3, hall, rock, step, mitja. Fem escap dreta, baixem dreta, escap esquerra, baixem esquerra, escap dreta, per fer un jazzbox amb la dreta i 1, 2, 3, 4 temps. Una volta, punta mitja amb tou estrats, primer el peu dret, punta mitja volta, punta esquerra mitja volta més, tornem a estar aquí. Molt bé, començant mirant cap a la Paqui. 5, 6, 7 i 8, bany, 2, 3, hall, rock, step, mitja escap, baixem, escap, baixem, escap, jazzbox amb la dreta i punta mitja. Seguim? Bany dreta acabat amb punta, bany dreta, 2, 3 quart temps, punta esquerra,
per fer un rolling, o sigui, una volta cap a l'esquerra 4 temps, esquerra 1, 2, 3, junto 4, però no deixem el pes amb la dreta perquè anem enrere fent un pas, lock, pas, dreta, pas, lock, pas i un temps. D'acord? Veníem del jazzbox 2, 3, punta, mitja, punta, i aquí hem dit bany a la dreta, bany, 2, 3, marcant punta, volta a l'esquerra, 2, 3, estómac, enrere, pas, lock, pas i un temps. Començant mirant a la Paqui, i ara el Rafael ja no hi és, s'ha enfadat perquè no l'he mencionat ara. Bany dreta, quart, ei! Bones! 5, 6, 7 i 8. Bany, 2, 3, amb un hold, roc, mig a l'esquerra, escap, dret, escap, escap. Jazzbox amb la dreta i gem a l'esquerra, punta, mitja, punta, bany dreta, dreta, 2, 3, marco punta, volta a l'esquerra. Junto enrere, pas, lock, pas, un rock step enrere, rock, step, juntant. Aquí l'opció és, que tothom ho fa de fet, però es veu que ho dona com opcional, és el rock saltant fent un kick i junto, d'acord? Rock, step, juntem, i aquí hi ha un temps, hi ha un altre temps, d'acord? Vinc del pas, lock, pas, rock, step, juntem, temps. Però que penseu que aquí no ho faci saltant no passa res perquè el full és correcte, i és així. I ara farem pas dreta, giro mitja cap a l'esquerra, junto i faig un pas amb la dreta. Faig un pas o junto, d'acord? I deixo el pes a davant a la dreta. I ens quedem mirant a la Paqui i també tenim el Rafael al seu costat. Molt bé. Cap a la dreta, tornem-hi. 5, 6, 7 i 8. Bany, 2, 3 i rock, step. Mig escap, escap, escap. Jazzbox amb la dreta i gem cap a l'esquerra. Punta, mitja, punt. Bany dreta. Bany, 2, 3, marcant punta. Volta, cap enrere, dreta. El pas, lock, pas amb un temps. Rock, step, junto un temps. Pas, mitja, pas. A l'esquerra fa un escap al costat de la dreta per marxar cap a l'esquerra un bany, bany, 2, 3, també farem un escap dret al costat i un vodevil, creuem, pas, taló, baixem, vale? Sí o no? Veníem del pas, lock, pas, rock, step, juntem, hem dit pas, mitja, pas, escap, bany esquerra i escap. Si un cas, ara ho farem mirant al revés, cap aquí, d'acord? I així ens acostumem tal com comença el ball, d'acord? Quan comença el ball estarem mirant aquí. Provem ara ja, anem treballant aquesta paret, bany dreta, 7, 8, dreta i 1, 2, 3, amb un temps, roc, mig a l'esquerra, escap, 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 jazzbox dreta, 2, 3, girem a l'esquerra, punta, mitja, punta, bany a la dreta, bany, 2, 3, marco punta, giro volta, 2, 3, cap enrere dreta, pas, lock, pas amb un temps, rock, i juntem un temps, pas, mitja, pas, hem dit escap, bany esquerra, 2, 3, escap. Sí? Seguim? Vodevil dreta, creuem, pas, taló, baixem, d'acord? Pas esquerra, mitja volta, pas esquerra davant. Estom dret al costat de l'esquerra. Toma ja. Sí? Aviam, estem aquí. Bany esquerra, bany, 2, 3, el vodevil, creuem, pas, taló, baixem, esquerra, mitja, pas esquerra, junto dret, estom. Sense deixar el pes per això, d'acord? D'acord? Mirant-me a mi des del principi, tot això fins aquí. Bany dreta, 7 i 8. Dreta, 2, 3, temps, roc, mig a l'esquerra, escap, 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 jazzbox amb la dreta, gem a l'esquerra, punta, mitja, punta, bany dreta, bany, 2, 3, marco punta, volta a l'esquerra, cap enrere amb la dreta, pas, lock, pas, esquerra, un roc, i juntem, girem a l'esquerra, pas, mitja, pas amb un escap, bany a l'esquerra, escap i un vodevil, 2, 3, i baixem, més pas, mitja, pas i juntem. D'acord? Amb la dreta hem dit, obrim punta, taló, punta, junto esquerra, roc davant amb la dreta, giro mitja cap a la dreta amb un temps, d'acord? I segueixo girant a la dreta, pas, mitja, pas esquerra i un escap dret al costat de l'esquerra per acabar. D'acord? Molt bé. Aviam, mireu-me a mi, sisplau. Veníem del bany aquí, esquerra, escap. Aquí vindrà el vodevil i farem la mitja volta. Vodevil dreta, 7, 8, creuem. Pas, taló,
baixem, més pas, mitja, pas, junto dreta, obro punta, taló, punta, junto esquerra, roc, mitja a la dreta, muntens, pas, mitja, pas, escaf per començar el ball. Ja està, aquí acabem. Sí? Va, que és un ball feixuc i d'anar concentraus. Bany dreta, des del principi, sisplau, 7, 8, bany, 2, 3, temps, roc, mitja a l'esquerra, escaf, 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 jazzbox i girem cap a l'esquerra, punta, mitja, punta a la dreta, bany, 2, 3, marco punta, volta a l'esquerra cap enrere, pas, loc, pas amb un temps, roc, step, juntem, girem mitja a l'esquerra, escaf, bany esquerra, i ara vodevil, creuem, pas, taló, baixem, girem a la dreta i pas, juntem, obro punta, taló, punta, junto, roc, mitja a la dreta, muntens, més pas, mitja, pas, escaf, per començar el ball. Vale, atenció, aquí seria la segona paret, quan estem mirant cap allà, i penseu que vindrà el primer restart, si estiguéssim ja fent la música, i serà després ja de la mitja volta. O sigui que comencem el ball fent bany, 2, 3, escaf, roc, mitja, escaf, per començar el ball. De nou, és el restart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 temps, que torno a començar tot el que hem fet fins ara. Per tant, mirem cap allà, fem aquest tros i a la mitja volta, després dels 8 temps, continuem el ball. 5, 6, 7 i 8, bany, 2, 3, escap, roc, mitja i comencem de nou. Bany, 2, 3, escap, roc i mitja. Ara el jazzbox dreta, jazzbox 2, 3 i volta, punta, mitja, punta. Bany a la dreta, marco, punta, volta a l'esquerra cap enrere amb la dreta. Pas, loc, pas, temps, roc, step, juntem, giro mitja, pas, escap, bany esquerra, vodevil, creuem, pas, taló, baixem, pas, mitja, pas, amb la dreta, punta, taló, punta, roc, mitja a la dreta, temps, pas, mitja, pas. Començaríem el ball. Molt bé, i ara aquí seguim fins al jazzbox i la volta punta, mitja, punta, que vindrà el segon restart. L'allarguem una mica més. D'acord? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, segon restart. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Segon restart. Anem a fer el segon restart. Mirant la paqui, bany i fins als 7, 8 i dreta, 2, 3, hold, roc, step i seguim, escap, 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 el jazzbox fins la volta, punta, mitja, que restart, bany, 2, 3, roc, step i mitja, escap, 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 jazzbox amb la dreta, punta, mitja, punta, bany, 2, 3, volta, esquerra cap enrere, pas, loc, pas, temps, roc, step, juntem, pas, mitja, pas, escap, bany, esquerra i vodevil, creuem, pas, taló, baixem, pas, mitja, pas, junto, punta, taló, punta, roc, mitja a la dreta, pas, mitja, començo, i aquí el tercer restart, que serà com el primer, els 8 temps que hem fet al principi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, començo el ball. Igual que el tercer restart és com el primer. I començo. Vale? Sí o no? Molt bé, aquests són els 3 primers restarts que ens passa cada cop que em mirareu a mi. Llavors ens queda el quart i últim que ens tocarà mirant allà. El quart restart que queda allà serà després del pas, loc, pas, roc, step, junto, que tornem a començar. Sí? O no? Sí? Aquí es comença el ball, dreta, 2, 3, roc, step, mitja, escap, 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 jazzbox, girem a l'esquerra, mitja, mitja, fem un bany a la dreta, marco punta, volta i ens anem enrere, pas, loc, pas, fins al roc, roc, step, que aquí, restart, començo, 2, 3, hold, roc, step, i seguim. Vale? És el quart restart que ens queden allà, pas, loc, pas, roc, step, step.